El soldadet de plom. Conta. Va venir una ventada i va fer voleirar la cortina de la sala. I allà es va quedar el soldadet. Quina idea més bona! Som-hi! Agafa el tros de paper! Va, afanya't! Ui, sí, espera un moment. Que bé que navega. Més que un soldat, sembla un mariner. Mira'l que dret que va. Compte, que se'n va! Que se'ns escapa. Se'n va cap a la claveguera. Se l'ha d'agafar. Ja ens hem quedat sense joguina. Quina llàstima. Joc. Troba el blau. Pesca de truita. Hola. Gràcies. Sortir. Sortir.